La Laia té un càrrec intermedi a Aigües de Barcelona. Des de fa uns mesos s'ha acollit a la possibilitat de treballar una part de les hores setmanals des de casa. Aquesta empresa està implantant progressivament mesures de flexibilitat a la seva seu corporativa. Però treballar a distància, utilitzant les noves tecnologies, requereix una planificació prèvia. La veritat és que intentem, en el nostre equip, sempre tenir la setmana anterior, o sigui, amb una previsió d'una setmana, tenir el dia triat que faràs teletreball, i llavors sí que és important, jo crec, tenir la planificació de què és el que faràs. Normalment el que acostumem a fer és deixar-nos aquelles tasques que requereixen de major concentració, deixar-les pel dia que tens flexibilitat externa, així evites també tantes distraccions i tanta assistència a reunions. El teletreball, associat amb altres mesures de flexibilitat horària, permet conciliar millor la feina amb la vida personal. A veure, els avantatges principals, en el meu cas, són evitar molt de temps amb desplaçaments. Els que vivim fora de Barcelona i lluny del nostre lloc de treball, doncs destinem gran part del temps a aquests desplaçaments. Això és un avantatge importantíssim. Després també una millora de la conciliació personal. Si els donem eines a les persones perquè s'organitzin millor el temps i la logística durant la setmana, va en benefici de la pròpia persona, del seu entorn familiar, del seu entorn d'amistats i també del seu entorn laboral. Però també pot tenir avantatges per a tota la societat. Es veu molt la contribució a la sostenibilitat des del punt de vista de la mobilitat, és a dir, no hi ha mobilitat, o redueix la mobilitat, redueix la combustió i després que permet una transformació realment d'una societat, a nosaltres ens permetria, jo crec, contribuir al canvi de racionalització d'horaris que tenim en aquest país. Demà sabrem també quins són els perills del teletreball.